Jo veig Planeta Canalla. Jo sento Planeta Canalla. Jo escolto Planeta Canalla. Jo segueixo Planeta Canalla. Jo menjo Planeta Canalla. La Mútua patrocina Planeta Canalla. Hola, què tal? Benvinguts a Planeta Canalla. Avui tocava posar-se aquesta samarreta artística, oi que és maca, eh? Aquest joc de conceptual. Bé, aquí us el deixo perquè el aneu treballant, perquè parlarem d'art avui, però d'art en la seva accepció més ampla, perquè la gent diu art i ràpidament es pensa que parlarem d'un museu o d'un senyor que fa unes pintures molt denses i aquestes coses, però d'art n'hi ha per tot arreu. Pot haver fins i tot art doncs, al carrer, a la cantonada del costat, en una escola, en una església, jo què sé, a tot arreu, de matí, de tarda, a la nit. Per tant, de l'art, la seva amplitud fantàstica, parlarem amb uns convidats que tenim ja preparats per començar amb la primera secció del programa. Parlem d'art i d'altres coses a Planeta al dia. Doncs ens hem arribat fins a l'escola Mugent de Montornès del Vallès i hem demanat quatre voluntaris i s'han presentat aquests quatre nois. A més, avui tenim quatre nois. Hem tingut ahir, teníem quatre noies, avui quatre nois que s'han presentat voluntaris. Voluntaris, no? Ningú s'ha obligat a venir, eh? Ah, no, vull dir que a veure si aquí algú està aquí. No. Doncs els presentem ràpidament. El que tinc més a prop meu és el Didac. Què tal? Com estàs? Bé. Preparat? Sí. Per què? Per lo que sigui, digueu, sí, pel que sigui, val, val. Perquè dius sí, val, veig molt segur, molt bé. Dira, que al costat del dia que tenim el Carlos, què tal? Jo estic bé. Estàs bé. Tinc ganes de sortir a la tele. Sí, doncs ja ho estàs fent, que ja t'informo que ja ho estàs fent des de ja mateix. No havies sortit a la tele mai? Mai. Doncs mira, veus? Enhorabona, perquè surts a la tele, estàs sortint a la tele. Diego, què tal, com estàs? Bé. Tu també estàs emocionat per sortir a la tele? Sí. Sí, digues que sí, quedes bé, eh? Sí. Encara que no sigui veritat. Molt bé. I al costat del Diego tenim el Marc. Què tal, Marc? Molt bé. Com està? Sou tots companys de la mateixa classe o sou sí. de classes sí. diferents? Sou no, de... som de la mateixa classe. De cinquè? Sisè. Perdoneu, eh? Perdoneu. De sisè A. Sisè A. Per tant, és que sou molt millors que els del B. Sí, sí. Sí, clar, sí. clar. Això sol passar quan veniu sempre d'un sol grup. Quan veniu barrejats, no, som tots iguals, no sé què. Però tothom sap que l'A és millor que el B. Ja, sí. Perquè els B són uns bruts. Veus? De B de bruts, no? Sí. I A d'ases, normalment diuen, no? I us diuen dir ells, no passa res, jo era A. Quan anava a la vostra edat, jo era també dels A. Quan venen els del B, els dic que era dels B, i així quedo bé amb tothom i ja està. Bé, nois, l'art. Tenim algun artista aquí? Entre nosaltres? Jo dibuixo. Sí? I què tal? Però dibuixes què dibuixes? Dibuixo coses que veig per la tele, els videojocs i tot això, que els busco per internet i els calco a un full, després els pego a la meva paret. Mm. Bueno, i tinc jo... moltíssims, tinc com 23. Jo faig, el meu pare és tatuador i treballa d'una altra cosa, aleshores m'ha ensenyat moltes vegades i he fet algun dibuix amb lletres 3D i coses així. Mm. Però dibuixar cos i això no. Bueno, és que, a veure un moment, quan parlem d'art, és el que jo deia a la presentació, parlem d'art i ràpidament ens imaginem que per ser artista has de pintar, però hi ha gent que fa altres coses, hi ha gent que fa escultures, o hi ha gent que fa, jo què sé, figures amb el seu propi cos, o que fa figures amb ombres, o que l'art és moltes coses més a banda de pintar, no? Sí, sí. No, vosaltres heu anat, per exemple, a veure exposicions d'art o una galeria d'art? Sí, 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 sí que he anat a alguna. Sí, alguna he anat jo, un museu. No. Sí. No és de les coses que més us agradi, no? Si us posen, per exemple, la Play, el FIFA 2017 i una galeria d'art... Bueno, a mi el FIFA no m'agrada. Bueno, FIFA, qui diu el FIFA diu, no sé, el Call of Duty o no sé tampoc. Què... Tampoc. Tampoc, estic fallant amb tot, eh? Per exemple, hi ha qui diu que els videojocs també són una manera de fer art. A Rússia crec que els videojocs són un esport. Podria ser, podria ser.
o un art, depèn de com tu miris. Per tant, tenim pintors, tu has fet coses en 3D, a més m'has dit que el teu pare és tatuador. Sí. Fer tatuatges també és una forma d'art. Sí. No? I fa rotos també. Doncs perfecte, és el que us deia, que no només ens hem de quedar amb la imatge del senyor aquest pintant el paisatge, que no és només això. I sabeu què és això de la galeria d'art? Una galeria d'art? Sí. Sí. O és on es guarden algunes pintures importants? Sí, bueno, o no tan importants. A veure, la diferència entre el museu i la galeria d'art és que al museu vas a veure les obres, no només els quadres, el que hi hagi dins del museu, i la galeria d'art normalment és un lloc on vas a comprar. Pots veure obres, però dius, ostres, aquest quadre m'agrada. Sí. El compro. El compro si puc. A vegades no pots comprar-lo, perquè comprar art és caret. Sí. Ningú s'ha plantejat mai ser artista de professió? No. Jo una vegada. Què vol dir? Una vegada vas aixecar pel matí i vas dir que volies ser artista i ho has descartat? Sí, però després vaig decidir ser, després reporter i em faig un lío sempre. Mm-hmm. Quin és el vostre artista favorit? El meu, la veritat, és Picasso. Picasso? El meu també, i el meu. Jo no sé, suposo que Picasso, perquè és l'únic que conec. No, però segur que heu vist molts més quadres. Per exemple, deu conèixer Van Gogh, que és aquest que pintava doncs, paisatges així molt acolorits. Sí. I... Van Gogh em sona. El nom us deu sonar, no? Sí. I home, a més, algun altre quadre, o Casas, o Miró, o... Però bueno, Picasso sí. I de Picasso, que us recordeu d'algun quadre en concret o no, en general? No. Que no. Bueno, mica en mica. També teniu l'edat que teniu i tindreu temps ja de poder veure coses d'aquest tipus. I sabeu o penseu que al carrer també es pot fer art o també hi ha obres d'art? Sí. O només hem d'anar als museus i... El carrer també. El carrer. Què podem trobar pel carrer que podem considerar art? Grafitis. Grafitis. Gent dibuixant paisatges. Gent dibuixant paisatges? Amb esprai. Per exemple? Artistes al carrer. O doncs, amb guixos. Amb guixos? Al terra? A les parets? A les parets, al terra. Coses així. Jo una vegada vaig anar com a un parc i estava veient un home que estava dibuixant amb tisses com en un tobogan que havia. Doncs jo el que faig sempre amb aquesta secció primera del programa és que busco per internet coses que siguin curioses. I ho heu dit vosaltres, això de pintar amb guixos i pintar a les parets, jo us diria encara més, pintar a les parets i al terra. I he trobat gent que fa art al carrer, però al terra, però un art molt especial. Mireu, ja ho veureu. Mireu, això, encara que no ho sembli, són pintures. Al terra. Veieu? Això és pla, completament. Què us sembla? Impressionant. És com real. Està pintat. Sí. Això és com el Museu de les Il·lusions, no? Sí, hi ha un museu a Barcelona, no? Que és el Museu de les Il·lusions, que fa exactament això. Amb pintures i jugant amb la perspectiva, sembla realment que... Això, que en aquest cas, aquí. Mira, que hi hagi una... Mireu aquest, impressionant. I et fa cosa trepitjar. Sí. És com de veritat. Sí. No voldria estar allà, no s'aproximaria. Monopoli. Lego. Realment espectaculars, eh? Sí, sí. Clar, això hi ha gent que diu, això no és art. Jo crec que sí, no? Sí, és art. Això és art, perquè és curiós. Mireu, jugant amb la perspectiva, sembla que sigui algú molt petitet. I la gràcia d'aquest art del carrer és que tu pots trobar quan menys t'ho esperes. Sí. Això és una recopilació d'art de carrer, de molts llocs del món. Tu pots trobar a Granollers, tu pots trobar a Barcelona, tu pots trobar igual a Montornès, per què no? O a Rússia, o a Anglaterra, i ara a les parets, també, oi que ho dèieu vosaltres? Sí. És que estàs caminant i de sobte et trobes això i et fa com cosa trepitjar-ho. Sí, la veritat és que et fa cosa trepitjar-ho perquè sembla que caiguis al buit i també perquè sap greu, perquè dius, no trepitjarem una obra d'art, no? Doncs aquesta és una recopilació fantàstica dels millors quadres o obres d'art de carrer jugant amb la perspectiva.
Fantàstic, escolta, un recull impressionant, eh? No us venen ganes d'agafar un guix i començar a fer alguna cosa semblant? Sí. Sí, no? Però no ho fareu. No. O sí? No. I amb l'esprai? No, amb l'esprai. Amb l'esprai. Home, amb l'esprai, si algun dia teniu ganes de pintar amb l'esprai, jo no us dic que no, però que sigui en un lloc que es pugui fer. El pitjor que podeu fer és agafar un esprai i començar a pintar allà a la Babalà, a qualsevol lloc, que no seria el cas, eh? Doncs, nois, com heu dit que Galeria d'Art no havíeu trepitjat encara, jo us proposo una cosa. Seguim amb el tema de l'art i en aquest cas ja descansem nosaltres una miqueta, però estem molt atents al reportatge que us presentaré, perquè és una visita que hem fet a una galeria d'art, i així veureu quina diferència hi ha respecte a un museu. Es tracta de la Galeria d'Art Artemisia de les Franqueses. I hem anat a fer un reportatge que també us demano que mireu amb atenció, perquè després el joc de preguntes i respostes estarà basat en el que veiem en aquest reportatge. Per tant, preparats? Sí. Sí? Doncs anem a Planeta al carrer. Us agrada l'art? Doncs pareu atenció perquè avui visitem la Galeria d'Art Artemisia de les Franqueses del Vallès. Aquí no només hi descobrirem una interessant exposició de fotografia, sinó que també coneixerem en què consisteix la feina de galerista. Entrem? Hola, em dic Àlex i tinc 9 anys. Jo em dic Joana i tinc també 9 anys. I som de l'Escola Guerau de Liós i venim a conèixer la Galeria d'Art. Hola. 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 Cristina, què és una galeria d'art? Una galeria d'art és un espai on els artistes que han treballat en el seu taller poden mostrar al públic la feina que han fet. En què consisteix el teu treball? Jo el que faig és vaig a veure els artistes, observo la seva feina, les seves pintures, les fotografies, les escultures, seleccionem entre els dos les obres més interessants i les portem a aquest espai. I jo m'encarrego de presentar-li al públic, a l'espectador, i poder explicar-li una miqueta quina obra estan veient, quin és l'artista que està darrere d'aquesta obra. Soc una mena d'intermediari entre l'espectador i l'artista. Explica'ns en què consisteix la teva galeria. Doncs aquesta galeria, que es diu Artemisia, que el nom és una pintora del segle XVI, una senyora que pintava allà a Itàlia, va néixer fa 4 anys. I el que aquí fem és promoure l'obra d'artistes, sobretot pintors, però també hem fet escultors i com aquesta exposició, que són fotografies. I presentem al públic el treball dels artistes que jo vaig coneixent. Voleu que veiem aquesta exposició? Sí. Sí? Aquesta exposició és de fotografies. És un artista italià que es diu Guillermo i aquestes fotografies són un encàrrec de l'Ajuntament de les Franqueses. L'Ajuntament volia promoure el municipi i donar-li l'oportunitat de que la gent veiés un poble més artístic. Sí. Doncs això és la Rambla, mirant de l'Ajuntament cap a baix. O si anem cap aquí podrem veure la fotografia de l'Ajuntament. Aviam si trobeu des d'on la van fer. Això és l'Ajuntament. Si us fixeu, no està per davant. No. I se'n va anar darrere per intentar donar un punt de vista diferent. Això és el que fa un artista. Procurar que el que veiem de manera quotidiana ho veiem d'una manera diferent, des d'una perspectiva diferent. Què hi trobem aquí? Doncs això és la segona sala de la galeria i aquí en diem el showroom. Aquí hi ha obres tan importants com les de dalt, però dalt normalment hi ha una exposició individual, és a dir, totes les imatges que hi ha, siguin pintures, escultures o fotografies, són del mateix artista. Aquí el que hi ha són obres de diferents artistes. I quan et va sortir aquesta afició? Jo, des de nena, quan tenia la vostra edat, ma mare ja em portava sempre a veure galeries, a veure museus. Ma mare pintava i em va començar a ensenyar a pintar, però jo la formació no la vaig continuar per aquí. Jo vaig ser des de joveneta espectadora. Quan ja vaig ser més gran i vaig estudiar altres coses, després, ja que ja tenia més de 20 anys, em vaig posar a estudiar fotografia. I vaig tornar a recuperar l'hàbit de visitar museus, de visitar galeries, i a partir d'aquí, com que jo no sóc bona artista i volia fer una feina relacionada amb el món de l'art, vaig decidir ser galerista, que em permetia estar en un àmbit que a mi m'agrada molt, com a espectadora i ara com a empresària, i estar amb artistes i amb gent que m'aporta una manera de veure el món diferent a la meva i a mi m'enriqueix molt.
Nois, us faig una proposta, voleu? Us convido que mireu tots aquests quadres aquí i en digueu quin és el que més us agrada a vosaltres. Vale. Doncs així que, quins són els quadres que més us han agradat? A mi aquest i aquest. Els mateixos. Els mateixos. Doncs la veritat és que tenéis ojo bueno, eh? Aquesta senyora es diu Teresa Gancedo i va ser la primera senyora espanyola, juntament amb Carmen Calvo, que van exposar a Guggenheim de Nova York. A mi m'ha agradat aquest quadre perquè no, és com una flor molt bonica, no? Que té insectes, i m'agrada com són éssers vius i m'agrada. Doncs a mi m'agrada molt visitar aquesta galeria. Crec que visitaré més vegades. Jo crec que aquests quadres són molt bonics i m'ha semblat molt xulo. Doncs veus que hem visitat tota una galeria d'art sense moure'ns de casa, en el vostre cas, del plató, en el nostre cas. I ara ja tenim clar el que és una galeria d'art. No sé si dels quadres que heu vist allà hi havia algun que us ha cridat l'atenció o no, o què? Com ho heu vist, això? Sí, hi ha algun. Sí, us haguéssiu quedat també amb aquest que han escollit ells dos o hi havia algun curs que us cridava més l'atenció? Jo m'havia quedat amb aquests. A mi hi havia un quadre que era com, hi havia com senyora, sí, aquest m'ha agradat. Els retrats, així com en plan dibuixos, eh? Sí, a mi també m'ha cridat l'atenció. Bé, doncs ara ja sabem què és una galeria d'art i la diferència respecte a un museu i com es treballa en una galeria d'art. I sobretot, si ara ho sabem, hem de demostrar que ho sabem. Com ho fem això? Doncs ho fem amb el joc de preguntes i respostes que aquí, en aquest programa, sempre es diu Planeta Saber. Molt bé, doncs ja estem a la part del programa on els nostres convidats es posen més neguitosos, tot i que després es demostra que tampoc hi ha. Per tant, és el joc de preguntes i respostes que sempre funciona de la mateixa manera. Recordem, jo faig una pregunta a cadascú dels nostres convidats, sou vosaltres, els convidats sou vosaltres, perquè us situeu, i aleshores et dono dues opcions, que ningú es precipiti i que digui, és que no la sé, la resposta no la sé. Doncs espereu que us donin les dues opcions, opció A i opció B. Vosaltres escolliu qualsevol de les dues i si ho encerteu, us emporteu un fantàstic premi consistent en l'alegria que tindreu per haver contestat la pregunta. No, és bona aquest premi. I si no l'encerteu, atenció, perquè si no l'encerteu, sabeu què passa? Què? Ningú sap què passa? Que no ens emportem alegria. No, us emporteu l'alegria igual, perquè tu estàs content d'estar aquí a la tele, no? Sí. Ah, doncs ja està, l'alegria te l'emportes igual. O sigui, que, què passa? Res, no passa res. Vull dir que ningú se senti aquí pressionat, que hi ha gent que no contesta bé la pregunta i que... No passa res. Comencem? Esteu preparats? Sí? Teniu a la retina encara guardat tot el tema, la informació del reportatge de la Galeria Artemisia? Sí? Sí. Doncs va, comencem, normalment, sempre per qui tinc més a prop, per tant, Didac, t'ha tocat. Ho sento, no haver-te assegut aquí primer. La pregunta és la següent. Com es diu la galeria que hem conegut en aquest reportatge? Opció A, Artemisia. Opció B, Galipàndria. Opció A. Opció A, Artemisia? Sí. Estàs seguríssim, eh? Sí. No és Galipàndria? Mira, Galipàndria podria ser també... No? Doncs la resposta és... Correcte. Sí, la galeria Galipàndria era una mica com de cachondeo, no? Sonaria. Sí. Ara aquesta ja no entra com a pregunta, però saps per què es deia Galeria Artemisia, que ho ha explicat també? Perquè era una pintora de segles enrere, una pintora italiana de segles enrere, per això li han posat el nom d'aquesta pintora. Ara és quan heu de dir, sí, ho hem estat escoltant aquí, el reportatge, que sí? Sí. Sí, molt bé. Bé, Didac, doncs resposta correcta. Carlos! Estàs preparat? Sí. Sí. No només estàs sortint a la tele per primera vegada, sinó que a més t'enfrontes a la teva primera pregunta de concurs a la tele per primera vegada. Estàs nerviós? No. Ho estic intentant que et posis nerviós, però no aconsegueixo. És igual. La pregunta és la següent. Les fotos que hem vist en aquesta galeria, a quin poble s'han fet? Opció A. Les fotos eren de Montmeló. O opció B.
Las fotos eran de las Franqueses del Vallès. Opción B. Opción B, las Franqueses del Vallès. ¿Estás seguro, eh? Sí. ¿No vols cambiar para la opción A? No. ¿O para la opción C? No, no, porque no existeix. Ah, t'estava liant, eh? ¡Ay, quina mica més aconsegueixo! Opción B, las Franqueses del Vallès. Sí. ¿Correcte? Doncs, la respuesta es... Correcte, correcte. Mira que he intentat liar-te, eh? No hi ha alguna manera. Molt bé, Carlos. Las Franqueses del Vallès, que hem vist que hi havia la foto de l'Ajuntament des de darrere, que hi havia el passeig, que era una manera de veure les coses que veiem cada dia, però d'una manera diferent, eh? Seria una mica una definició alternativa del que és l'art. Molt bé, doncs dos de dos portem, no? Està el llistó molt alt, Diego. Has de mantenir la línia aquí, eh? T'has preparat? Molt bé. Aquesta és la pregunta. La Cristina, que hem vist el reportatge, que era la persona que ens atenia en aquesta galeria, és l'autora de les obres que hi ha al seu local, a la galeria. Això és, Diego, opció A, veritat, o opció B, mentida. És veritat o és mentida? La B. És mentida? Sí. Segur? Sí. No, o sigui que no era ella la que pintava? Sí. Doncs la resposta és... Correcte, correcte, era mentida, perquè ella era la galerista, més ho ha explicat molt bé, no? Que ella tenia, o sigui, que havia estudiat, però que no tenia les aptituds o el talent potser per pintar, i va decidir doncs, aplicar més l'ull clínic d'espectadora doncs, per poder treballar doncs, captant aquestes obres i posant-les a la venda. Per tant, una professió de, que podeu tenir en compte, galerista. Molt bé, Diego, 3 de 3, no? I ara traspassem tota la pressió del concurs al Marc, que estàs així com molt nerviós, o no? No. Bueno, la pregunta. Marc, les obres que hi ha a les galeries d'art es poden comprar? Opció A. Sí! Uh-huh. Opció B. No! Més amb aquest to, eh? Opció A. Sí! Opció B. No! Opció. Opció A, que seria... Es poden comprar. Sí! Es poden comprar! La resposta és... Correcte! Sí, que es poden comprar. Que a més ho hem explicat. Hi ha una mica de trampa aquí perquè tenies pistes. Que és la gran diferència respecte als museus. Que tu no pots anar a un museu i veure un quadre o una escultura o el que sigui que t'agradi, doncs m'ho quedo! Primer perquè no tindríem prou diners segurament per comprar-ho. Però encara que els tinguéssim, en un museu no et venen les obres d'art. Si vols comprar obres d'art, has d'anar, doncs això, normalment a la galeria d'art, com en aquest cas, amb el reportatge que hem vist. Per tant, si no em fallen els comptes, 4 preguntes fetes, 4 respostes encertades, sí? Sí. Sí. Doncs sabeu quin premi heu guanyat? Sí. Quin? Diego? Alegria. Alegria, molt bé, exacte, que estem molt contents. Sí, no? Sí. Doncs ja està, doncs això és el que us heu d'emportar a casa, aquesta alegria d'estar fent un programa de tele, perquè també us dic una cosa. Amb aquesta alegria hem arribat al final del programa. I ara és quan vosaltres heu de dir, se'ns ha passat molt ràpid. I si no, és veritat, ho dieu igualment i jo em quedo content. Eh? Que se'ns ha passat molt ràpid? Sí. Bé, doncs, estic molt content que s'hagi passat molt ràpid, que a més us aneu amb aquesta alegria d'haver encertat les preguntes del nostre joc. I igual aquí no tenim cap artista futur, però igual algun galerista potser sí, la vida dona moltes voltes i això no ho sabem mai. Nois, gràcies per ser al Planeta Canalla amb nosaltres i gràcies també a tots vosaltres que ens acompanyeu cada dia fidels a través de les televisions del Vallès i també per internet, on teniu tots els capítols penjats de totes les temporades de Planeta Canalla i recordar-vos també que ens podeu seguir a través de les xarxes, concretament a Instagram, perquè som nosaltres molt moderns i tenim una adreça i tot d'Instagram que és Planeta Canalla TV. Allà us connecteu i ens feu allò de posar el cor, el like, que ens fa molta il·lusió, ens etiqueteu, bé, feu el que vulgueu, perquè la nostra xarxa també és la vostra xarxa. Nois, ens veiem un altre dia. Diem adeu. Adeu, ens veiem. Adeu. Jo veig Planeta Canalla. Jo sento Planeta Canalla. Jo escolto Planeta Canalla.
Jo segueixo Planeta Canalla. Jo menjo Planeta Canalla. La Mútua patrocina Planeta Canalla.